Estem vivint una situació excepcional en quedar-nos a casa per a protegir-nos del coronavirus. La nostra aigua és saludable i segura. Et protegeix dels agents patògens. Amb ella et rentes les mans, et dutxes, neteges la teva llar, la roba... Però des de la declaració de l'estat d'alarma s'ha incrementat de forma molt notable l'ús de tovalloletes humides, provocant embussaments a la xarxa de clavegueram, a les estacions de bombament, a les plantes de tractament d'aigües residuals i fins i tot a les mateixes llars. Fes un ús responsable de l'aigua. El UVC no és una paperera. És un missatge de AEOPAS i AMAP.